Davant el greu atemptat terrorista perpetrat dijous 17 d'agost a la nostra ciutat, que s'han dut 15 vides, el Districte de Gràcia, la Fundació Festa Major, les associacions i entitats de Gràcia, volem expressar el nostre condol més sentit a les víctimes de l'atemptat i als seus familiars. Avui, més que mai, Barcelona estima totes les persones sense que importi la seva procedència, ètnia o les seves conviccions morals o religioses. Condemnar radicalment aquest atac a Barcelona o a qualsevol ciutat del món. Rebutjar rotundament que algú vulgui retallar la llibertat de passejar-nos tranquils per la Rambla i per qualsevol carrer i plaça dels nostres barris. Agrair les mostres de solidaritat que la nostra ciutadania de Gràcia i Barcelona ha expressat en tot moment. Constatar que el teixit associatiu de la vida de Gràcia i els seus veïns i veïnes han sabut estar a l'alçada de les terribles circumstàncies i han sabut afrontar la suspensió de les activitats de la Festa Major. Volem agrair el treball conjunt per retornar a la llum on alguns volien sembrar la foscor. Fer evident que, malgrat que el cop és molt dur, volem seguir treballant amb més fermesa si cal per la cohesió social, pel respecte mutu, perquè seguim fent junts el camí de la pau, de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat i de la solidaritat. També seguirem lluitant contra la por i l'odi que promouen ments criminals. Finalment, volem manifestar que sortirem al carrer tantes vegades com calgui per indicar que no tenim por i que seguirem endavant. No tinc por.